Després de jugar una estona amb els robots i programar, doncs ara no és tan fàcil, tornar a la sala gran i posar-se seriós. No ho farem. En quin any estem? Quin any és, ara? Sí? Del calendari nostre. Era més fàcil del que jo pensava, trencar el gel. Vale, el del telediari. 2015. Diuen que d'aquí a 5 anys el 90%, el 90% dels llocs de treball implicaran les tecnologies. Segons un càlcul de la Unió Europea, d'aquí a 5 anys, o en els propers 5 anys, ja queden 4, 4 i mig, hi haurà 900.000 llocs de treball a la Unió Europea que ocuparan a persones que encara no han estat formades o en ocupacions que encara no hi ha gent que les demani, que tingui capacitat i que estigui formada en això. En aquest context, la Comissió Europea, la Unió Europea, els governs, les coalicions digitals que s'estan formant a diferents països animen els educadors, els docents i els que treballem amb joves a treballar temes tecnològics i orientar-los cap a aquestes carreres, cap a aquestes professions, cap a aquestes capacitacions que els ajudaran a trobar feina i fer que això sigui veritat. No, no, el micro de mà no és aquí, El micro de mà no, tenim l'inalàmbric. Algú té el micro de mà? Bueno, això, no? A tenir gent formada per ocupar aquests llocs de treball que s'estan generant en la indústria. I és lògic, no? Perquè si el 90% de les professions que van des dels escombraires a qualsevol altra que puguem imaginar incorpora tecnologia, necessitem gent capacitada. Llavors, una manera d'orientar vocacions tecnològiques és introduir els temes de robòtica i de programació en el món educatiu, no? En les nostres accions educatives. Quan, és veritat que quan pensàvem en Ricard, estava el Julio també, i per què no fem robòtica en el marc d'una institució penitenciària tancada, és veritat que pensaven també en això. I quan vam escollir el lema de la jornada, créixer amb robots, pensaven en això, en fer-te més gran, en desenvolupar-te, en tenir més capacitat, en fer-te més potent i més competitiu en el mercat laboral. Aquest és com un dels objectius de la jornada, però també més capaç, tenir més competències tecnològiques, ser més hàbil, tenir més oportunitats a la vida diària en general. Ja els ponents ens han comentat que la programació està en qualsevol moment de la nostra vida quotidiana, però també les capacitats que ens ajuda a desenvolupar. Llavors, això era el que volíem, no? I ara pràcticament et cedeixo paraula perquè... Què fem aquí avui, no? Clar. Bueno, què fem? Avui és la sisena jornada que fem de TIC i presó i aquest any hem fet la jornada un TIC i presó perquè bueno, fa anys que col·laborem amb vosaltres i vosaltres amb nosaltres sobretot i estem sempre intentant trobar punts de contacte, punts de col·laboració i punts per introduir el tema de les TIC a presons. No? I nosaltres, bueno, el que tenim una cosa clara, i crec que en això coincidim i coincideix amb la idea de la jornada, és que a nosaltres les TIC, per les TIC nos interessen, o sigui, sí, ens interessen, vale, però ens interessen sobretot les TIC que desembarquin en els nostres àmbits perquè la gent que està treballant a presons i la gent que està a presó les pugui utilitzar, no per un hipotètic futur, no? Sinó per un present i després d'allò amb un hipotètic futur. No? I pensem que té totes aquestes puntes que ha assenyalat i que s'ha assenyalat al començament de la jornada i durant la comunicació dels diferents tallers. No? Les TIC tenen aquesta possibilitat, no? De desenvolupar-nos moltes coses mentre aprenem a utilitzar-les i donen resposta i solució. No? I avui és una mica un punt de partida. Nosaltres de direcció general som un equip petit, no? Són dues persones, l'Helena i jo. I si fos per nosaltres sols, la cosa aniria com aniria, no? Un carro amb una roda. Sempre pensem que l'important és la força vostra, no? Parlo del nivell de presons, la força de la gent a presons, la iniciativa i el desafí que teniu de dir, bueno, allò no sé si es pot aplicar a presons, perquè allò
moltes coses han passat per davant, no? Dient, jo no sé si es pot aplicar a presons, i al cap de poca estona estem veient que esteu aplicant moltes coses en l'àmbit de presons i fent coses molt creatives, no? Que és una mica la idea de el que encobreix la robòtica, el que està per sota, no? I aquesta és una mica la idea, no? Bueno, és crear aquesta, bueno, com la paraula no m'agrada molt, però aquesta idea de sinergia, no? Que ens unim per fer una mica el que explicava el Frank aquest matí, no? Bueno, lo importante es compartir, porque de compartir surgen ideas y surgen soluciones que me sirven y yo aporto también las mías para que la cosa continúe, ¿no? Y aquí esta es la idea que tenemos. Y bueno, yo siempre preguntad, ¿no? Porque claro, nosotros tenemos ideas, pero bueno, entre otras cosas estén una mica fuera, no, una mica fuera, no estén bastante también, pero nos interesa, ¿no? Aquí hi ha diferents àmbits, no només presons, la idea era jo, no? Era també fer avui un punt de trobada aquí, de molta gent amb diferents interessos, des de personals a professionals i de diferents àmbits. I és una mica, els papers de colors són allò, no? Són que una mica, recorda jo els 5 o 6 sombreros per a pensar, no? Que era, però és 7, aquí falta un. Però bueno, és allò, no? Les preguntes que ho fem és, ens interessa, no? Veure... què passa amb el que ha passat aquest matí, el que heu portat de casa, què passa amb allò que us hem proposat de la robòtica educativa i cadascuna des de la seva que ens diguin com ho veieu, no? Les preguntes són obertes, a vegades se centralitzen una mica més a presons, però no són obertes a tothom, no? I potser la posada en comú seria interessant. De començar per alguna d'elles, no? Obert, si voleu, comenceu per el color que considereu. Ah, vale. El missatge és clar, no? Crec que ens heu vist, se'ns veu el barret, no? Perquè hi ha el groc, diu, vols participar en una comunitat d'aprenentatge? Una comunitat de pràctiques, no? Llavors, aquest és el punt que nosaltres volem arrossegar d'avui i no venim-nos ara, en aquest moment, no venim a explicar-vos res, sinó a que sigui el contrari, no? Llavors, si no hi ha cap espontani, jo us diria que jo assenyalo, eh? Hi ha un que diu què necessites per a començar? Amb ella? Mira, què necessitaries per començar? Jo intento agafar nota, eh? Ah, doncs necessitaríem recursos. Recursos, connexió a internet millor, necessitaríem permisos del centre que no tinc clar jo si ens deixarien treballar amb robots. Jo treballo a la Model i no ho tinc tan clar. Però bueno, jo treballaria amb l'Scratch encara que no deixessin el robot. El robot seria fantàstic si em deixessin. Però no tinc tan clar. Però sobretot recursos tangibles de l'ordinador, les connexions que siguin bones i les atencions de l'aula. Això és el primer que necessitaríem. Perquè l'altre ja ho posem nosaltres. Això segur que funciona, seguríssim. O sigui, això fas una assignatura, un mòdul d'això i segur que funciona. Perquè és molt fàcil, és molt immediat el que han dit, és molt visual i els alumnes segur que funcionen. Jo soc mestra i només fent edició d'imatge i un vídeo petit ja s'enganxen, doncs moure un bitxo, imagina't, és fantàstic. Has escoltat el Néstor i a... Sí, sí, però la Model és diferent i el Model posa molts problemes per fer coses, llavors no sé jo si ens deixaríem construir el robot. Bueno, deixem jugar una mica el director i després segur que ho deixem. Bueno, penso que com totes les coses sempre hi ha resistència, no? Però sí, sí, bueno, jo si puc, l'any que ve ho faig això. Estic segura. Intentaré segur. Algun centre que no estigui en un context penitenciari? No, nosaltres crec, no, però el nostre exemple crec que és interessant perquè una mica agafa una mica els dos mons, és a dir, nosaltres no estem en un context penitenciari,
Jo vinc de la Fundació Marianao de Sant Boi i nosaltres el que sí que tenim és molta gent que estan dins de centre i amb sortides venen allà amb nosaltres i fan formacions, o gent doncs, que ja surt i estan en un procés d'acompanyament, no? Dins del seu procés d'inserció, tant laboral com a nivell social o el que sigui. No? I crec que és interessant, per una banda, totes les oportunitats que hi han sortit abans de què és el que permet treballar amb la robòtica de forma transversal i les TIC, tot això, però jo me n'he donat treballant altres temes, que també és molt interessant que la persona agafa molta confiança quan reconeix coses, no? Reconeix patrons. I una persona que surt davant de la inseguretat que li suposa tot plegat o ha d'afrontar un canvi heavy a la seva vida, com pot ser entrar o sortir d'un centre penitenciari, si l'activitat on inverteix el seu temps o la seva d'això li és una activitat que li és reconeguda, no? Ara anem a treballar doncs, amb robots. Ostres, doncs jo al centre vaig fer una activitat amb robots, no? I segueixes, no? Treballant. Llavors crec que això o sigui, tota la part de motivacional i tal es pot treballar de forma progressiva, tant dins com fora del centre. Mm-hmm. Llavors, per on començar? Jo m'estic imaginant els que serien els itineraris. Pues fer uns itineraris progressius on pues, depèn del públic que tinguis i depèn del context també de la persona, dir, pues, ara començarem amb Scratch, per exemple, no? I pues, no sé, quan ja estàs en un procés ja més de sortida, amb permisos pues, per anar a fer formacions o el que siguis, si no tens el material dins del centre, pues, potser pots anar a un lloc on tenen el material i segueixes. No? Bueno, no sé, m'imagino com coses per anar seguint en el temps, eh? No com activitats puntuals, sinó com algo que té un sentit d'anar-ho seguint. Sí, bueno, una mica, entre les coses que apareixen com a interès de fer una jornada oberta, no? Que no sigui només del món de presons, és aquesta, no? Perquè bueno, la Jaja Puntic va més enllà i, bueno, i a més de la Jaja Puntic hi ha també altres recursos, no? I penso que aquesta unió, no? Primer de fora, no? Perquè la gent de presons està un temps, però no està tota la vida, no? Bueno, ara el PP vol que sí, però no és allò la idea, no? La idea és que la gent entra i surt. Bueno, i clar, el que nosaltres fem a presons està bé, a vegades com un començament, i a vegades diuen, bueno, però ja després com marxo, què faré o què podré fer, no? I si tenim, no? Si la idea aquesta del punt groc, no? Que era crear una mica la xarxa a partir d'aquí, i la xarxa aquesta, la formalització ja veurem com pot ser, no? Però que doni també allò, no? La possibilitat d'intercanviar primer metodologies, maneres de treballar, no? I la idea aquesta de ser nosaltres mateixos recursos i nosaltres mateixos, no? I oferir-nos com a continuïtat de treball, no? Tu estàs a Sant Boi, no? Esteu a Sant Boi, però bueno, Sant Boi ja cobreix una part important, no? Però poden haver altres recursos en altres àmbits geogràfics que també comunitaris que van bé també, no? I bueno, jo penso que està bé, no? Jo he pensat una mica en la part de la robòtica és com un començament de coses que poden ser d'altre tipus també, no? De connectar, no? Sempre aquesta idea de connectar presons i comunitat, no? Rocío. Bueno, jo me'n vaig a les blaves o liles que tens aquí que pots aportar. Aleshores, bueno, jo soc d'una empresa i nosaltres, quan vam tenir un primer contacte a Punts TIC, no teníem una estructura molt consolidada perquè el tema començava. Quan parlaves de robòtica educativa la gent et veia molt raro, estem parlant 5 anys enrere. Actualment, bueno, per sort ja el sistema s'està consolidant, les característiques, potencialitats, jo crec que han quedat molt clares aquest matí de què aporta, pot aportar, sobretot és una eina per poder treballar coses que ja treballem habitualment, tampoc no estem inventant res. Robòtica, què pot aportar o què vol aportar a la vostra comunitat? Pues l'espai, precisament ara que en tenim un espai, per fer proves de nous materials. Si veieu per internet que hi ha algun producte que us agradaria provar, tastellar, mira aviam si jo li puc treure un profit en el meu àmbit, us convido a enviar-nos un correu, a apropar-nos i sempre trobarem un temps i un espai per poder compartir. Perquè el que ens interessa és que es coneguin les tecnologies, que el punt de vista que necessiteu donar, no cal que el compreu, no cal que feu una inversió, perquè clar, no saps com anirà això. I si ens ho belluguem una miqueta, fins i tot se'ls poden deixar en préstec per fer alguna prova pilot. Això ja us ho dic d'entrada. També podem compartir experiències, perquè tenim altres àmbits, i potser alguna de les experiències que portem d'un altre lloc podrien ser aplicables, adaptables a el que esteu fent. I bàsicament era això, de donar-vos aquesta invitació, de que jo crec que
Això és un tema molt important i que tots els factors socials hem d'estar involucrats. I la nostra part, si pot contribuir en aquest aspecte, estaríem molt contents de poder fer-ho. A Robòtica, al carrer Balmes 350 de Barcelona. Heu portat un... Sí, hi ha uns folletons que se'ls va... Sí, sí. A la sortida dels ferrocarrils catalans de Palau. Després, el que vulgui el folletó, que ens localitzi que... En el folletó n'hi ha. Val, bueno, deia, no? És el carrer Balmes 350, la sortida dels ferrocarrils catalans de Pàdua. El telèfon és el 93 414 3581 i el correu electrònic és un info@ro-botica.com. I a sí, canvi de la cunya publicitària han promès fer-nos un important descompte, eh? A més, també. Però vull dir que abans de fer una inversió, molt bé. Més coses? Anna, et veig supercallada. Vols o no? Te la prop. Aceptes el... El què? Que se acceptava. Sí. Ja ho sabia jo. Jo, tot i que a mi m'agrada molt fer l'autoaprenentatge, jo entenc que també això mereix una part de formació, perquè no és, o sigui, jo entenc que, per exemple, el Pau, que en sap moltíssim, doncs trobar els espais de formació perquè tothom, no només la comunitat educativa entesa com a escolar, sinó trobar aquests espais molt més generals i molt més... La robòtica ja ho estem veient que pot fer servir per molts espais diferents, llavors aquests espais de formació més globals crec que també són útils per tots els que estem aquí. La idea de la comunitat és, bueno, es basa en una idea, bueno, es basa en les comunitats d'aprenentatge en general, però on jo treballo al TEP vam fer una experiència pilot, fèiem com una comunitat d'aprenentatge i la gent tenia com el seu propi projecte, anava fent la seva idea, el que volia desenvolupar, però comptava amb el suport dels altres. És com un moment interessant de dir, bueno, tu tens una idea perquè vols treballar això, vols provar això, però sempre t'acompanya en el viatge algú. No? I això és el que volem organitzar ara, no? Una comunitat en base virtual, però que també pot tenir moments presencials de trobada, i que si hi ha quatre recursos per fer una formació, pues, fem el que entre tots vulguem. Quins límits, dificultats o... Ja teníem un límit, no? Més límits que veieu de... Si hi ha límits, no? Si els límits. Bueno, la gent que ha fet experiències ja podia parlar una mica de que si heu pensat, no? Una mica de límits o bueno, o com heu vençut les possibles resistències, si és que han hagut. Bé, jo amb el cas de l'Scratch, hi ha un límit. Sempre, bueno, la connexió a internet en els centres penitenciaris sempre és una mica complicada, pot estar filtrada o no. A més, tot allò que té a veure amb comunicacions, les comunicacions sí que és quelcom que estan en principi absolutament limitats. Per tant, treballar amb l'Scratch online és un possible problema. Es pot solucionar en general, normalment, si es pot... En el cas de Lledoners tenim un filtre que està tot internet filtrat, excepte unes pàgines concretes. Les pots obrir temporalment, si hi ha un professional allà normalment no hi ha problemes. La veritat és que amb professionals al davant raro és que passi res. Això per una banda. Igualment l'Scratch, ja ho he explicat, és possible treballar-lo offline, o sigui, anar-ho fent, etc. I després, per exemple, en el cas de tots els Scratch que vam pujar de les postals nadalenques, ho hem fet a través d'un compte que no, és a dir, que el controlava jo, amb la qual cosa a nivell de seguretat doncs, no hi ha problema. És a dir, nosaltres verifiquem abans de pujar a internet qualsevol cosa. Per tant, en aquest sentit, bé. Respecte a la robòtica, efectivament, clar, tot el que són peces petites i no sé què, a mi, bé, a vegades pot ser un problema, depèn de com. Jo sembla que...
Clar, és a dir, bueno, amb els sollos el problema no era tal perquè tot i que són peces petites, són peces de plàstic i òbviament, és a dir, no comporten cap problema. És a dir, si penséssim en altres activitats o si estiguéssim pensant en altres aparells, tipus Arduinos o tipus Raspberries, doncs llavors, en aquests moments sí que tindríem un problema. Sobretot més amb Raspberries que amb Arduinos, perquè l'Arduino no té connectivitat, però sí que la Raspberry té un Bluetooth i té un Wi-Fi i tot aquest tema no es pot entrar dins de l'àmbit penitenciari. I jo un altre límit que, bueno, és un límit que no és un límit. És veritat que el públic és dur. És a dir, el públic has de portar-li, és a dir, has de portar hores i has de treballar. I quan els enganxes són el millor públic del món, però aquell primer pas de l'atracció, de seduir-los, de la seducció, és una cosa molt i molt important. És a dir, si no treballes, és a dir, vale que hi ha els problemes de matèries, però si no treballes amb la seducció, si no ets capaç de portar-los cap al reverso tenebroso de la fuerza, pues no et faran cas. I quan t'han entrat, llavors ja no, és allò, ja s'han trencat qualsevol tipus de barreres i pots ficar els continguts i pujar inclús al nivell. És a dir, que els límits, bueno. I a nivell institucional heu notat alguna cosa de, bueno, quan parlàveu de fer robòtica, la reacció que era? La reacció ha sigut positiva i com una de les coses que hem observat és que els subjectes més conflictius eren els que s'enganxaven més ràpid i eren els que acaben portant coses molt més interessants. El que ha resultat és que, per exemple, des de Puig de les Basses, des del coordinador d'equips, ell ha començat a mostrar interès d'inclús fer aquesta activitat en espais encara més conflictius. Estàvem parlant d'intentar pensar aviam si ho podíem autoritzar per fer dintre el DERT, el mòdul especial, i de fer-ho amb subjectes encara més conflictius, perquè hem vist que al contrari del que pugui semblar, tot el que és aquest el muntatge i tal, acaba sent molt atractiu i acaba fent que les persones tinguin una predisposició molt i molt interessant. I treballar tot el que són les competències de concentració, de seguir unes normes i tal, des d'aquest punt que els hi pugui atreure és molt i molt interessant perquè també estàs treballant motivacions, autoestima, autocapacitat, autocontrol. Tenim 5 minutets. Si us queden 5. No? Es queden 5 minuts. Alguna... Perdoneu, entes que voleu crear una comunitat com... De moment, el que volíem era copsar si hi havia interès. O sigui, nosaltres, no? Trobem un grup de gent que tingui interès en treballar això, ens organitzarem a través d'algun entorn virtual, per exemple, no? Havíem parlat... Val, jo formo part de la comunitat de Programamos, que és, bueno, és de fora d'aquí Catalunya, vull dir, és una comunitat en castellà. Jo no he trobat cap comunitat en català, trobo que estaria bé perquè si tots els materials que et trobes normalment són en anglès, sí que s'està fent feina, però clar, ho fa la gent per voluntat pròpia, no? Llavors seria interessant començar pues, a traduir manuals, facilitar, saps, en funció del que vols fer, pues, uns projectes o uns altres. O sigui, trobo que estaria molt bé fer una comunitat des d'aquí, bueno, per realment... I crec que si la forméssim, llavors la gent es aniria sumant, no? Mica en mica. Llavors jo estic encantada que feu aquesta iniciativa. Gràcies. I si podem comptar amb tu, amb l'experiència que ja tens de com funciona una altra comunitat, segur que el camí és més fàcil. No? Més? Per aquí? He vist mans? No sé, se m'ha vingut el fet que nosaltres a presons el tema d'internet és una cosa delicada. En aplicacions en centres que no estan en procés de tancament de llibertat també es podrien fer aplicacions a nivell de col·laboració, perquè tu podries programar aquí perquè un altre en un robot allà pugui moure, o sigui, tu l'envies
Nosaltres no ho podem fer online perquè no tenim possibilitats, i ens podíem fer col·laboracions directes amb centres, de que jo programo, li dono aquí i es mou un robot que està a un altre lloc. Yeah, llavors coses que segurament tindrem problemes amb els robots, perquè jo imagino que els robots aquests amb peces metàl·liques serà difícil que ens deixin, o que ens donin fets i carcasses molt tancades, però aplicacions a nivell de col·laboracions de centres, de poder compartir els programaris o els programes que es poden fer. Vale. Bueno, la idea és començar a pensar la comunitat. El que necessitem és, primer, si podeu, tots els papers amb la resposta a la gent que hagi escrit, en les doneu, i sobretot si voleu participar, sobretot aquesta, la groga més fosca, no? Que diu, vols participar en una comunitat de pràctiques al voltant de la robòtica educativa, no? Si es porteu allò, posem en contacte i us fem la proposta, no? De com lo faríem, el que deia l'Ester, no? Si a través d'un entorn virtual o fem una reunió, si podem fer una primera reunió, bueno, ja mirarem la manera, però sí que contactarem segur, no? I comencem a treballar i a definir una mica la base de la comunitat, quines són les accions formatives, d'intercanvi, de compartir, de què podem fer, no? O sigui, bueno, sobretot demanem allò, no? Les fitxes aquestes, perquè bueno, sí, podem, segur que hi ha més coses que hem comentat i les podem recuperar i farem una possibilitat de que les podeu consultar també a través d'internet, o si enviarem l'enllaç de lo que està fent Esther ara. I sobretot si voleu participar aquesta, no? La gruga fosca amb les vostres dades per poder contactar. I bàsicament això és tot. Bàsicament això és tot. Gràcies. I moltes gràcies.